Financial Times ha distingit Catalunya com la millor regió del sud d'Europa on invertir l'any 2020 i 2021. Això és mèrit de moltes institucions, de molta gent, de moltes empreses, de la realitat econòmica i empresarial de Catalunya, però també Acció hi ha contribuït, perquè també Acció ha estat designada com la millor agència europea en termes d'estratègia de captació d'inversions en diferents anys per al diari Financial Times i també per altres revistes, agències com Capital, Finance Investors, que destaquen l'excel·lència d'Acció i de les seves polítiques a l'hora de captar inversions.